Benvinguts a una nova edició del U2 Gravant, el programa de ràdio de Down Catalunya. En aquesta edició, la Sara Montferrer i en Jordi Parramon tenen l'honor d'entrevistar el cardenal arquebisbe de Barcelona, Lluís Martínez Sistach. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I am telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, he's checking it twice, he's gonna find out who's naughty or nice. S'ha perdut l'esperit de Nadal? Què podeu fer per recuperar l'esperit nadalenc? Bueno, jo crec que l'esperit no s'ha perdut del tot, perquè fixeu-vos, l'esperit de Nadal vol dir que Jesús ens estima molt i que ha vingut a dir-nos que som germans i que ens hem d'estimar com a germans. Ara tenim una crisi econòmica molt gran, hi ha molta gent que no treballa, no troba treball, no té treball, i que, esclar, passen necessitats materials i econòmiques, les famílies. Hi ha molta gent que dona, donen diners, donen menjar, hi ha molts menjadors per nens i per persones grans que no tenen suficient, i hi ha restaurants que donen el menjar uns quants dies, uns altres estan uns altres dies, hi ha gent que dona, l'altre dia va venir una persona a donar 100.000 euros per unes beques per infants que puguin esmorzar, etc. O sigui que hi ha gent que dona i hi ha molts voluntaris. Per tant, jo crec que l'esperit no es perd. El que passa que el que veiem a fora és molt consumisme. Tothom va comprar coses. Ara ja se'n compra menys. Perquè hi ha gent que venen a la meva botiga. Sí, bueno, també va bé que us vinguin a comprar, perquè si no hi bones perdries el treball, no? Però jo crec que l'esperit es manté i es conserva, però hem de procurar que no s'evapori, que es vegi que és una festa religiosa, que és Déu que es fa infant, i va néixer pobre a Belém de Maria Verge per salvar-nos i per dir-nos que som fills de Déu i que som germans els uns dels altres. Com recorda el Nadal de la seva infantesa? Doncs mira, ja han passat molts anys de la meva infantesa, però sí que recordo, ja el Guinardó, ja recordo, doncs, primer que era festa del col·legi, això era molt important, teníem festes i llavors ja anàvem al col·legi. En segon lloc, doncs recordo això, la missa del gall, que a vegades tenia son, però no t'adormies, però a vegades t'adormies. Després pensava també, lògicament, amb el pessebre, fer el pessebre. Després amb els torrons, també. De torrons ara se'n mengen més, però en aquell temps, després de la guerra, en menjàvem molt pocs, no? I era la reunió de tota la família, veure persones que no havies vist, tot això era molt bonic. I, bueno, jo recordo també, estava lligat amb això, fixeu-vos, a la loteria de Nadal, jo me'n recordo sempre que eren aquells nens que anaven cantant aquella cançó dels números i de les pessetes, no? Tot això formava part d'un Nadal que sobretot era un Nadal religiós en família. I donem el seu punt de vista el d'ara com el d'abans. Ha canviat molt, perquè esclar, és que, per exemple, cada ovella per Nadal, cada ovella al seu corral. I això encara es manté bastant, que anem a casa dels pares, anem a casa de la família i la família es reuneix, no? Però també és veritat... I per l'estar d'uns altres. Es gasta d'uns altres, es torna a la família, però també és veritat que hi ha una segona residència, molta gent té una segona residència, alguns se'n van a esquiar, perquè normalment és temps de neu, i se'n van a esquiar, i llavors després de Nadal ja agafen el cotxe de seguida i se'n van i no tornen a vegades fins Reis. Ha canviat una miqueta, es viatja més, la família no està tan unida, i després sobretot el que he dit abans, que hi ha un gran consumisme, un consumisme en què realment no està massa d'acord, o molt poc d'acord, amb el Nadal, que és que Déu es fa infant pobre, neix pobre, per enriquir-nos de tots nosaltres, de virtuts, de valors, etc. La 4, no? Quarta pregunta. Per què a Catalunya celebrem més el Nadal i a la resta d'Espanya la Nochebuena? És una cosa que suposo, entre altres coses, que allà al resta d'Espanya fan un sopar. Nosaltres el fem al migdia, el dia de Nadal. Després de la missa, bueno, si anem a la missa del gall, la gent ja no va a missa el dia de Nadal, però llavors les mestresses preparen el dinar, que es menja bastant també. Llavors això és un dinar amb un sobretaula llarg. Però la resta d'Espanya feien la nit, Nochebuena. Jesús va néixer a les 12, fins que commemorem a les 12 de la nit, a l'establia de Belém, i llavors fan un sopar.
Clar, si fan el sopar, difícilment llavors ja a la missa del gall van, però amb dificultat, i en segon lloc, el dia següent, si han sopat bé, ja no fan el dinar, donen més importància. Però penso que nosaltres ho hem canviat, ho hem fet d'una altra manera, sí. Per què celebrem Sant Esteve? Perquè Sant Esteve primer perquè és un màrtir, el primer màrtir de tots. Era un diaca que... No, aquest era solter, però que realment doncs, el van apedregar perquè era cristià i perquè deien que blasfemava, perquè hi ha coses molt boniques de Jesús, i llavors aquelles autoritats jueves, doncs, d'aquell temps, aquelles autoritats religioses d'aquell temps, el van apedregar. Però aquí hi ha per què fem festa a Sant Esteve, que no ho fa la resta d'Espanya. Bueno, perquè hi ha dues versions. La primera versió és que, esclar, per Nadal cada ovella al seu corral, i llavors anaven a la casa pairal. I la casa pairal, a vegades era lluny. Els fills es casaven, s'anaven potser a un altre lloc, i anaven a la casa dels pares, a la casa pairal. I no hi havia cotxes, llavors anaven a peu. I llavors, el dia següent, per tornar, doncs, per anar allà a treballar, no podien, tenien que fer-ho el dia de Sant Esteve. Per això va ser un costum que el dia de Sant Esteve era festa perquè tothom pogués tornar a casa seva. Hi ha aquella dita que diu que per Nadal cada ovella al seu corral i per Sant Esteve cada ovella a casa seva. Ara bé, hi ha una altra versió que és que Catalunya formava part de la marca hispànica i que l'imperi franc, dels que governaven, feien festa les Pasques, el dia següent de Pasqua. Els dilluns, dèiem, el dia següent de Pasqua. I era a la Pasqua de Nadal, es considerava una Pasqua d'una gran festa, doncs el dia següent. I llavors hi havia la Pasqua de Resurrecció i la Pasqueta, la Pasqua que en diu la Granada. Les Pasquases. Sí, molt bé, doncs això. I llavors hi ha dues versions, però deu ser això. I nosaltres sabem, doncs, i ara què feien? Que moltes vegades també el dia de Sant Esteve s'aprofita, com tu has dit molt bé, per convidar els altres fills. Uns hi van per Nadal i els altres hi van, doncs, per Sant Esteve. Per nosaltres o per la canalla? El què? Diguéssim, per nosaltres o per la canalla que diuen els vers, perquè passen a platets, o perquè diuen... Exacte. La canalla, sí, la canalla, que normalment es puja amb una cadira. Amb una cadira. El poema de Nadal. I llavors, doncs, hi ha un poema també que es posa una miqueta alguns sentiments que els hi dones a la butxaca o a les mans. Sí, és una costum i una tradició molt bonica. Les escoles fan aprendre alguns versos de Nadal, alguns poemes, i llavors tota la família està molt contenta de veure com els petits de la família ja reciten versos. Sí. Molt bé, ja per tancar. L'última pregunta que li faig. Com celebra les festes de Nadal vostè? Bueno, la celebro, ja he dit, en família, sí, en família, encara puc gràcies a Déu, ja no tinc els pares, estan al cel, però tinc les germanes, i les germanes doncs amb els seus fills, per tant amb els nebots, i celebrem això, una festa familiar, Nadal, Sant Esteve, i el primer d'any també hi va de Reis. O sigui, aprofitem d'aquestes festes per trobar-nos. I després, doncs, en aquest sentit també, mira, ja el dia abans de Nadal acostum a anar a la parròquia de Sant Agustí, que allà hi ha un menjador per la gent més necessitada, i celebren el Nadal el dia abans amb una missa, ja s'acosten a celebrar el Nadal, amb una missa que els hi presideix un servidor, entre aquests que van al menjador, tant els voluntaris, les religioses de la Mare Teresa de Calcuta, com també les persones que van a aquest menjador. I després anem a dinar en una escola que hi ha un restaurant que facilita el dinar, el menjar per tots els que poden anar-hi, que són persones més aviat necessitades. Després he dit també que vaig el dia de Nadal, abans d'anar a casa per dinar, que sempre arribo una miqueta tard, vaig a saludar a les persones que estan també necessitades, que se'ls ofereix un dinar a l'església de Sant Just i Pastor, a darrere de l'Ajuntament. La comunitat de Sant Egidi doncs ofereix, es treuen els bancs, es posen les taules i allà se'ls ofereix el dinar. I així ens fem. You better watch out, you better not cry, you better not pout, I am telling you why. Esperem que us hagi agradat l'entrevista. L'any que ve tornarem amb més novetats al U2 gravant. Moltes gràcies per seguir-nos i que passeu unes bones festes. 'Cause Santa Claus is coming to town.